Cada any, multitud de nens i nenes provinents dels camps de refugiats del Sàhara arriben al Vallès Oriental per passar un estiu allunyats de l'entorn i la pobresa en la que viuen la resta de l'any. Els infants venen dels camps de refugiats de Tindouf, on quan Marroc va ocupar l'antic Sàhara espanyol, doncs els que van poder van fugir i van arribar allà en un lloc que es diu la Hamada, a frontera amb Argèlia, és a dir, dintre territori nigerià, que els van acollir. I allà porten 38 anys vivint en don no res. El projecte Vacances en Pau ha fet possible la primera trobada de famílies acollidores aquest passat 27 de juliol al Parc de Can Rius, a Caldes de Montbui. Compartir experiències i apropar el poble saharaui al nostre país són alguns dels objectius. Aquest any hem decidit fer una petita trobada de tot el que són els nens saharauis que han vingut a la comarca del Vallès Oriental i vam pensar que aquí a Caldes seria una bona manera també d'engegar el projecte també i de que pogués donar-lo més bé a conèixer, i a part de Can Rius és un lloc perfecte. A més de passar unes vacances totalment diferents, s'ajuda a aquests nens i nenes a conèixer les costums catalanes, així com proporcionar-los vacunes o ajudar-los a aprendre un nou idioma. Se'ls lliura d'un estiu molt dur, se'ls fan unes revisions mèdiques, se'ls acosta a Occident i en alguns se'ls obre una porta per un futur millor. La crisi és un impediment per projectes d'aquest tipus, ja que fer front a les despeses d'un altre membre de la família no és fàcil. A tot arreu ha baixat les famílies acollidores, és un tema de la crisi, s'ha frenat molt les capacitats de les famílies de poder assumir durant 2 mesos acollir una altra criatura. Projectes com Vacances en Pau són necessaris per impulsar la solidaritat amb aquests nens i fer un crit contra la injustícia i la guerra. L'any que ve es tornarà a repetir amb una altra trobada arreu del Vallès Oriental.